Bon dia a totes i a tots. Estem fent una roda de premsa en format telemàtic. Ja fa molts dies, fa setmanes, i avui també, i també en els propers dies i setmanes, com sabeu, estem absolutament ocupats en gestionar aquesta crisi del coronavirus. El sistema de salut de Catalunya sencer, es prepara per fer front a un augment de casos important que, com hem explicat, es donarà en els propers dies i setmanes. En el sistema de salut tenim també un àmbit importantíssim, el que ens fa avançar, on els nostres centres de recerca, investigadors i investigadores, treballen constantment per trobar respostes i solucions al que se'ns planteja, també, evidentment, el coronavirus. La prevenció continua sent l'eina per excel·lència que tenim. L'eina preventiva és la més eficaç que tenim i aquesta té moltes vessants. Evidentment, la vessant més xocant per la nostra societat ha estat aquesta de queda't a casa per evitar la transmissió. És una vessant xocant, però és una vessant imprescindible per tallar la transmissibilitat del virus. Però també té una vessant importantíssima, que és la vessant científica de totes aquestes persones que estan treballant des de fa dies i sobretot que continuaran treballant per poder-nos donar respostes a aquesta crisi del coronavirus. Hem de poder veure resultats, agafar aquestes iniciatives científiques que tenim al nostre país des de sempre i que s'hi han posat el coll en això, per poder engegar ja des d'avui mateix un assaig clínic a Catalunya en el qual haurem de veure quins són els seus resultats i si són positius que pugui arribar a tothom. Per això demano la màxima col·laboració en aquest assaig clínic que ens explicaran ara mateix. La màxima col·laboració a les persones que siguin contactades per participar d'aquest assaig i que ens ajudi a tenir aquests resultats que esperem. Aquestes conclusions d'aquest assaig ens permetran prendre decisions a nivell assistencial per reduir el contagi. Per reduir el contagi, bàsicament, hi ha tres eines importantíssimes. En primer lloc, reduir el nombre de contactes i per això és imprescindible quedar-se a casa. En segon lloc, reduir l'eficàcia del contagi i per això és imprescindible seguir els consells que ja des de fa moltes setmanes estem dient. Rentar-se les mans, consells d'higiene, consells de distància, consells de quan es tus, quan s'estornuda, doncs fer-ho tapant-se la boca, fer-ho amb l'avantbraç. Aquests consells que ja fa moltes setmanes que estem dient i repetint a tota la societat. I per últim, reduir la durada de la infectibilitat, que vol dir reduir aquesta càrrega viral on aquest assaig clínic ens hi pot ajudar moltíssim, com ens explicaran. Un assaig clínic que considerem una molt bona notícia poder començar des d'avui mateix i que s'inicia en dues zones del nostre país concretes perquè hi tenim una acumulació de nombre de casos que ens permet tenir identificats els positius i els contactes que ens permetran doncs, desenvolupar aquest assaig clínic amb total seguretat i sobretot per poder tenir aquests resultats el més aviat possible, que són la Conca d'Òdena, l'Anoia i Metro Nord en la zona de la Metropolitana Nord. En aquestes dues zones començarem aquest assaig i per explicar-lo bé li passo la paraula a l'Oriol Mitjà, metge investigador del Servei d'Infeccioses de l'Hospital Germans Trias i Pujol. Oriol. Gràcies, consellera. Explicaré breument els detalls tècnics de l'assaig clínic que volem començar. Bàsicament, sabem que aquest virus és un virus molt transmissible. Això ho mesurem mitjançant la taxa de reproductibilitat. Actualment és de 3, el que vol dir és que cada persona n'infecta a 3.
i com s'ha explicat, hi ha tres formes de reduir aquesta tassa de reproductibilitat. La primera és disminuint el nombre de contactes i per això el queda't a casa. La segona és disminuint l'eficàcia del contagi i per això ens hem de rentar les mans. I la tercera seria disminuint la duració de la infecciositat. Doncs bé, tenim fàrmacs que poden prevenir aquesta infecció i això s'ha utilitzat en altres malalties. Per exemple, en el meningococ invasiu, quan es dona un cas a una escola, tots els seus contactes han de rebre una pastilla de rifampicina per evitar que desenvolupin la infecció. Esperem tenir resultats d'aquest estudi d'una forma ràpida. Hem treballat de la forma més accelerada possible per poder-lo posar en marxa i en 21 dies començarem a fer la mesura del què de la nostra intervenció. La premissa de la qual parteix l'estudi és que és una malaltia molt transmissible. Una persona amb coronavirus és infecciosa durant 14 dies des de que comença a presentar els símptomes i la transmissió és per la secreció de virus en partícules orals. Aquesta persona infecta entre el 5 i el 15% dels seus contactes, ja siguin contactes de la llar o contactes propers de la feina. L'objectiu del nostre estudi és parar aquestes cadenes de transmissió i ho farem mitjançant una intervenció doble, que és que tractarem amb un medicament antirretroviral que es diu darunavir covicistat, que s'havia utilitzat pel tractament de la infecció HIV-Sida i que és un inhibidor de la proteasa. Aquest medicament se li donarà al cas positiu de coronavirus i la intenció és que disminueixi el nombre de dies que és infecciós. Per exemple, si una persona normalment ho és durant 14 dies, després de rebre el tractament esperem que ho fos durant un menor nombre de dies. En segon lloc, també tractarem a tots els contactes d'aquesta persona positiva, ja sigui persones que puguin haver adquirit la infecció prèviament a la intervenció o bé que continuïn exposades perquè comparteixen la mateixa llar amb la persona infecciosa. I li administrarem una medicina que es diu hidroxicloroquina. És un medicament que s'usava tradicionalment per tractar la malària, però també l'hem usat molt i es continua usant al nostre país per tractar malalties reumatològiques com el lupus o les artritis. Es donarà aquesta medicina que el que fa és evitar la fusió del virus a la cèl·lula. És a dir, el virus per multiplicar-se ha d'entrar dins de la cèl·lula del nostre organisme i amb aquesta cloroquina fa una modificació de la cèl·lula que li impedeix envair-nos. La forma com mesurarem si està funcionant o no és mirar al llarg dels 14 dies si algun d'aquests contactes va desenvolupant la malaltia del coronavirus. Si ara, a dia d'avui, hi ha un 15% de persones que han estat en contacte i desenvolupen la malaltia, esperem que disminueixi aquesta proporció a un nombre molt inferior. De ser així, ràpidament la medicina es podria utilitzar per ús compassiu per tots els contactes de persones que hagin tingut la malaltia a Catalunya. L'estratègia de prevenció sembla cabdal pel control de l'epidèmia. Tant és així que l'Organització Mundial de la Salut ha fet una crida per una reunió de científics i experts aquesta setmana mateix i estem establint un consorci per poder començar estratègies similars en altres països i la Fundació Bill and Melinda Gates ha ofert també el seu suport des d'un punt de vista econòmic. Passaré la paraula al director de l'Agència Catalana d'Avaluació Sanitària, doctor César Velasco. Moltes gràcies. Doncs, a continuació, com a resum de quin és l'objectiu d'aquest estudi clínic que es comença avui a Catalunya, dir que l'objectiu és aturar la propagació com a mesura complementària a l'aïllament domiciliari que s'està fent en aquests moments. Intentem donar aquesta resposta a la pandèmia una visió a mig llarg termini, una visió que intenta donar resposta a què farem en les properes setmanes, què farem a curt llarg termini més enllà de les mesures que estem aplicant ara mateix. I gràcies a aquestes preguntes, a aquestes hipòtesis de recerca, esperem tenir respostes que ens ajudin a aturar la pandèmia de manera local i global. La visió d'aquest estudi clínic és una visió poblacional, no té una visió de curació de la malaltia a nivell individual,
però sí que té una visió d'aturar la transmissió a nivell poblacional, tant tractant els casos lleus de malaltia com donant una profilaxis a tots aquests contactes que siguin asimptomàtics però hagin estat en contacte amb la malaltia prèviament. Aquest estudi està coordinat i operativitzat per el personal assistencial i de salut pública que ja doncs, està treballant als territoris. És un estudi clínic que s'afegeix a la feina habitual que estem fent a territori i que forma part també de l'activitat normal d'algunes de les zones amb més transmissió en aquests moments. És un estudi clínic, això vol dir que tots tenim moltes esperances en que els resultats d'aquest estudi siguin positius, però hem d'esperar a tenir resultats i hem d'esperar a poder analitzar de manera molt curosa aquests resultats per poder donar un missatge de que aquest estudi pugui realment ajudar a aturar la pandèmia. I realment hi ha bases científiques sòlides per pensar que els resultats d'aquest estudi puguin ser positius per tothom. Sabem que és una metodologia complexa, és una metodologia avançada, que s'ha fet servir prèviament en estudis clínics com el de la vacuna de l'èbola. Sabem que és una metodologia que té una visió molt poblacional i que compara intervencions, no compara directament persona a persona, sinó que compara intervencions i té una visió molt d'aturar l'epidèmia. Aquesta coordinació que s'ha establert requereix uns mitjans tècnics molt curosos i un desplegament territorial molt important que s'està fent ara mateix amb la col·laboració de l'Institut Català de la Salut, del Departament de Salut, entre altres entitats, i aquesta coordinació òbviament compta amb l'aprovació del comitè ètic, d'un comitè ètic que ha avaluat totes les fases d'aquest estudi, tota la informació de consentiment informat que se li donarà als participants de l'estudi, i també aquest estudi compta amb l'aprovació de l'AEMS, de l'Agència Espanyola del Medicament i el Producte Sanitari, que ha aprovat per via accelerada i fent uns esforços importants que puguem començar avui mateix amb aquest estudi, amb aquesta visió global. L'Organització Mundial de la Salut ens diu que la recerca és una eina fonamental per poder fer control de les pandèmies i avui ens plantegem contribuir amb una recerca, amb un estudi clínic, a les mesures que estan establertes en aquests moments al nostre territori. Busquem una metodologia per tenir un impacte global i esperem que en 21 dies puguem fer un anàlisi intermig que pugui donar llum a les estratègies que s'estan portant a terme a tot el món de manera coordinada amb institucions nacionals i internacionals. Busquem l'objectivitat dels resultats. Volem uns resultats que siguin positius i volem accelerar la producció d'aquests resultats, però estarem sempre vigilant que aquest anàlisi i que aquest estudi clínic estigui rigorosament vigilat i controlat perquè els seus resultats siguin vàlids i siguin externalitzables a tota la població. L'anàlisi de dades es farà de manera completament transparent i anirem informant a la població dels resultats que es vagin obtenint, tenint en compte que esperem tenir els primers resultats d'aquí a uns 20-21 dies, perquè hem de fer primer la inclusió dels participants i després esperar 14 dies a mesurar si aquesta intervenció té un efecte. La rapidesa s'ha d'agrair, la rapidesa, la coordinació, la implicació dels diferents equips que estan treballant actualment en aquest estudi s'ha d'agrair. Jo crec que s'ha fet un gran esforç en poder començar amb totes les garanties de manera immediata i s'aniran ampliant a nous focus i flexibilitzant aquest estudi i on s'aplica segons vagi evolucionant l'epidèmia al nostre territori. Per últim, demanar la col·laboració ciutadana i donar pas al doctor Robert Fabregat, director de Recerca i Innovació del Departament de Salut, que ens dirigirà unes paraules. Moltes gràcies. Hola, molt bon dia a tothom. Dir simplement que aquest és un exemple d'un projecte de país, un projecte de recerca de país. Els investigadors i investigadores del nostre sistema que fan recerca en salut estan treballant
d'una forma molt, molt eficaç i contrarrellotge per poder donar més eines i més instruments al sistema per poder combatre aquesta situació d'emergència. Però aquest és un exemple, no, de col·laboració público-privada, com dèiem, i participen en aquest assaig des del Departament, aquesta Direcció General de Recerca i Innovació, l'AQUAS, els investigadors, metges, no, de l'Hospital Germans Trias i Pujol, la Fundació Lluita contra la Sida i també l'àmbit privat, Laboratoris Rubió, Laboratoris Geburofarma, que faciliten els fàrmacs per poder dur a terme aquest assaig. Dir que, a part d'aquest estudi, que com han comentat la consellera i el doctor Mitjà i el doctor Velasco, n'hi ha d'altres iniciatives que s'estan fent a nivell de país, no? S'està treballant des de tots els instituts de recerca per poder posar a disposició el coneixement, les eines i tots els recursos que tenim per, no, per investigar i per tenir noves o més informacions i més tractaments per combatre el coronavirus. Tenim hospitals que estan participant en d'altres assaigs clínics que també estan investigant de quina forma aquests inhibidors de proteasa poden actuar com antivirals amb el Covid-19. També tenim altres iniciatives també, no, de país, com sortia fa uns dies, iniciatives per desenvolupar nous fàrmacs, anticossos i vacunes, com l'exemple que sortia amb la col·laboració entre l'Institut Irsi Caixa, el Barcelona Supercomputing Center, Cresa i l'empresa Grífols, però moltes altres iniciatives que estan sobre la taula, que estan finançades, no, seguint amb els, o es preveu que siguin finançades seguint els recursos i les convocatòries diverses que s'estan fent a nivell global i també local, des de les convocatòries que s'estan fent des de la Comissió Europea via IMI o el programa Horizon 2020, també des de l'Estat espanyol per l'Institut de Salut Carlos III i també des de la propi departament, des d'aquí, des de la Direcció General de Recerca, amb el Pla Estratègic de Recerca, Innovació en Salut, PERIS, amb el que estem treballant és identificar totes les iniciatives que s'estan duent a terme, iniciatives que abarquen els diferents àmbits amb els que podem combatre aquesta epidèmia, des de la prevenció, com comentàvem, però també amb la diagnosi, també en el tractament. El que estem treballant és per facilitar als nostres investigadors, a les nostres investigadores, aquells recursos econòmics que necessitin, prioritzant d'una forma molt clara que és ara on hem de destinar, com deia el doctor Velasco, no només la part assistencial, sinó aquesta part de recerca. D'aquesta manera s'està treballant, el que deia, no, sobre noves eines de prevenció, com comentàvem fa un moment, noves eines i instruments per fer una diagnosi més ràpida del virus i també tractaments més a mig i llarg termini per poder combatre, no només nosaltres com a societat, sinó també a nivell global, poder combatre la pandèmia. Dit això, encoratjar a tothom a seguir treballant. La recerca sempre és un punt d'esperança i en aquest cas esperem poder tenir resultats el més aviat possible per poder-ho agafar i extrapolar tot el sistema sanitari. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Un missatge final, d'agraïment a tot el sistema de salut, agraïment, evidentment, en aquest cas a l'Hospital Germans Trias i Pujol, en aquest servei, en els investigadors i investigadores, a tot el món de la recerca que ens està fent possible poder donar una llum en aquest mig termini. I, evidentment, això no es pot fer sense la col·laboració pròpia també del Departament de Salut, des de la Direcció General de Recerca i Innovació en Salut, des de l'Agència de Qualitat i Avaluacions Sanitàries. Nosaltres som aquí amb aquesta responsabilitat pública i amb l'encàrrec directe que vam fer, que treballem no només des del punt de vista de salut pública, que és una evidència que això és una crisi de salut pública i que, per tant, fa moltes setmanes que hi estem treballant. Estem posant tots els esforços avui en el sistema assistencial, que és el que necessita, sobretot, que hi posem la mirada, però, evidentment, no vam descuidar aquesta mirada tan important de saber què estan fent els nostres investigadors i investigadores, com s'impliquen, com s'han implicat sempre i s'impliquen també en el coronavirus i com els ajudem i els donem eines per poder fer realitat, doncs, que aquestes investigacions puguin avaluar-se i puguin donar resultats. Aquest és el punt clau que crec que mereixem explicar a la ciutadania també. Si tenen alguna pregunta, doncs estem a disposició per poder-la rebre de forma telemàtica i poder-la respondre. La primera pregunta és per l'Oriol Mitjà, Anna McPherson de La Vanguardia. Podria repetir i ampliar el recolzament de la Fundació Gates al projecte i la reunió de l'OMS?
respecte al suport de la Fundació Bill & Melinda Gates i la reunió de l'OMS en relació al desenvolupament d'estratègies per a la prevenció del coronavirus. Bé, tot és novedor. Fins ara el focus en la recerca s'ha posat sobretot en el desenvolupament de noves molècules o el provar l'eficàcia de molècules que ja existien, sobretot per tractar aquells malalts més greus, els malalts crítics, i hi ha alguns centenars d'estudis o assajos clínics que estan en marxa a la Xina i que esperem anar rebent resultats. Per altra banda, s'ha posat poc focus en les estratègies de prevenció. Estratègies de prevenció n'hi ha de dos tipus. Una és utilitzar vacunes per afavorir que les persones desenvolupin la immunitat i l'altra és administrar tractaments profilàctics que protegeixin i que impedeixin que el virus desenvolupi la malaltia malgrat que ens pugui colonitzar o ens pugui contaminar. Aleshores, en aquest sentit, l'Organització Mundial de la Salut ha fet una crida per al desenvolupament d'estratègies preventives. Són estratègies que estan fonamentades en el concepte PEP o en el concepte PREP, que signifiquen pre-exposure profilaxis o post-exposure profilaxis, profilaxis de pre- i post-exposició a la infecció. Es farà una reunió, encara no hi ha data, a Ginebra, serà de forma telemàtica. Hi ha dos grups que han liderat idees similars a la nostra. Un està basat a Austràlia i l'altre són uns americans en base a Seattle, Washington. Nosaltres, de moment, som el tercer grup participant i el primer que estem liderant i iniciant aquestes iniciatives. Gràcies. Pots repetir la primera pregunta, si us plau? Sí, torno a repetir les dues preguntes. Si la conclusió és positiva, com s'aplicarà i si hi haurà prou fàrmacs? I dos, la segona pregunta, també de la Marta Vallès de Catalunya Ràdio, està informat el govern espanyol d'aquesta situació, d'aquest assaig clínic? Bé, el primer, sobretot, és veure l'eficàcia i, sobretot, poder avaluar els resultats d'aquest assaig clínic. Pensem que això s'està fent en un temps rècord i, per tant, aquí, per això, agrair la col·laboració absolutament de tothom. I també s'ha pogut fer col·laboració, evidentment, amb l'Agència del Medicament, perquè sense les acreditacions per poder desenvolupar i començar aquest assaig no podríem. Per tant, si els resultats són positius, la intenció, com he comentat abans, és que puguin arribar a tothom i, per tant, ja trobarem la manera i la insistència per poder-ho tenir a disposició. Aquesta és la primera. La segona... La segona era referida al tema de les competències. Doncs. Sí, evidentment ho vaig explicar dissabte, que començaríem dilluns avui aquest assaig clínic. Crec que per transparència és important que la gent conegui què representa aquest assaig. I per altra banda, doncs, evidentment, sí que n'he pogut parlar amb el ministre aquest mateix matí i és una bona notícia, per tant, no hi ha problema. I en aquest mateix sentit, qui vulgui, vostè mateix, consellera, o l'Oriol Mitjà, ajuntem dues preguntes, l'Ara Bonilla del diari Ara i Susana Ruiz de la SER. Pregunten com se seleccionaran els participants a l'assaig, s'ha fet una crida pública i quants hi participaran. Com se seleccionaran els? Els participants a l'assaig i si s'ha fet una crida pública i quants hi participaran. Això, que ho expliqui molt bé l'investigador principal, no? Com se seleccionen els pacients, la crida pública que jo faig i que he fet a l'inici és la col·laboració. Col·laboració en aquelles persones que siguin contactades pels investigadors, que siguin contactades per introduir-se en aquest assaig. Per tant, estic segura que la gent respondrà amb aquesta col·laboració com està fent fins ara en tota la gestió d'aquesta crisi. Doncs jo crec que cal recordar que aquest estudi clínic s'està realitzant com a una eina addicional al que ja s'està fent
a les diferents unitats de vigilància epidemiològica dels territoris i als diferents hospitals de la xarxa. Llavors, la gent no ha d'esperar ser convocada per l'estudi clínic per via telefònica ni que li contactin de cap de les maneres que no sigui l'habitual. És a dir, quan estiguin dintre de la xarxa assistencial o estiguin dintre del Servei d'Urgència des de Vigilància Epidemiològica de Catalunya, dintre d'aquest estudi de contactes que ja es porta fent setmanes, dintre d'aquesta feina habitual que ja s'està fent, s'oferirà l'estudi a les persones que hagin estat en contacte amb persones malaltes o a persones que estiguin infectades pel virus però tinguin símptomes lleus. I això es farà només en algunes localitzacions específiques via els epidemiòlegs que estan treballant a territori reforçats pel personal sanitari del propi assaig clínic. Moltes gràcies. També qui vulgui, Joan Faus, de Reuters, ens podria dir, si us plau, quin és el pressupost per aquest assaig i quina és l'aportació de la Fundació Gates? La Fundació Gates encara no ha aportat res. El finançament ha estat de diversos col·laboradors. Han entrat, hi ha hagut finançament privat des de laboratoris que ens han aportat les medicines. També hi ha hagut el finançament de la Fundació Lluita contra la Sida i, per suposat, el suport del Departament de Salut i el sistema públic. Hi haurà aproximadament, és a dir, el que esperem és poder tractar 195 persones. Aquestes 195 persones seran casos detectats com a positius a través dels sistemes epidemiològics de vigilància del sistema de salut pública de Catalunya, i esperem que cadascun d'aquests casos tingui uns 15 contactes de mitjana. Per tant, oferiríem el tractament profilàctic fins a un total de 3.000 persones. Com que el nombre de casos a Catalunya actualment és alt tots els dies, ràpidament assolirem el reclutament d'aquest nombre de casos i per això esperem que els resultats també seran ràpids. D'acord. Per la consellera hi ha altres preguntes, i per l'Oriol Mitjà no relacionades amb l'assaig. Beatriz Pérez, del Periódico, pregunta: us preocupen les imatges d'aquest matí del metro ple de gent? Prepareu alguna mesura perquè el transport públic no s'ompli tant? Ens preocupen, sí, perquè estem fent crides a que la gent es mantingui a casa, sobretot, i reduir l'activitat a tots nivells i, evidentment, en una política de distanciament social. Si hem de tallar la transmissibilitat del virus, ho hem de fer amb aquestes tres eines. El queda't a casa, mantenir distància, vol dir menys capacitat del virus per transmetre's a més persones. El rentar-se les mans vol dir que, evidentment, si tens contacte amb alguna cosa, però et rentes de seguida les mans, doncs allò queda aturat, i evidentment amb aquest assaig clínic precisament que presentem avui. Per tant, tot és complementari, res anul·la, i continuem demanant que evidentment per uns dies, i que no seran curts, seran llargs, intentem mantenir aquesta política de distanciament social. Andreu Merino, del Nació Digital, pregunta per la consellera: quines conseqüències pot tenir per al sistema català de salut que no s'hagi ordenat un confinament dràstic per part del govern espanyol? Nosaltres estem preparant el sistema de salut de Catalunya i aquest és el nostre repte principal. Ho hem marcat al principi, ho he dit en el resum final. No descuidem tots els altres aspectes, però evidentment allà on tindrem l'atenció ara i allò que hem de protegir ara és el sistema de salut de Catalunya, és els professionals sanitaris, perquè tinguem la capacitat d'atendre aquest augment de casos greus que arribaran als nostres centres. Volem tenir aquesta capacitat i per això totes aquelles eines de prevenció que estem demanant a la ciutadania ens han d'ajudar a que el nostre sistema de salut de Catalunya pugui atendre no només el nombre de casos de coronavirus, sinó també tots aquells altres aspectes de salut que passen a la gent durant aquests dies i que, per tant, estem obligats també a atendre. És imprescindible que ho puguem fer. D'acord. Per la consellera Jéssica Mouzo, del País, el ministre Illa va anunciar que els hospitals privats queden a disposició de la xarxa pública. S'han contactat ja amb els hospitals privats? Els hi ha arribat pacients o proves?
Sí, ho he remarcat altres vegades. Ja fa molts dies que els hospitals privats amb el sistema de salut de Catalunya estem no només en contacte, sinó absolutament en col·laboració i estem a disposició, estan a disposició. Per tant, nosaltres, quan ara parlem d'aquesta crisi del coronavirus, evidentment comptem amb les instal·lacions que també tenen els nostres hospitals privats del nostre país. No pot ser d'una altra manera. Aquesta crisi no entén de titularitats i, per tant, tots i totes hem de remar en el mateix sentit. La col·laboració ha estat constant i, per tant, no preveig cap mena de problema en aquest sentit, al contrari. En aquest cas, per l'Oriol Mitjà, Luca Tancredi, corresponsal del Manifesto, pregunta si que s'estan fent, explica, molts assaigs al món, per exemple, en Ready Vincer, són semblants, estan coordinats entre ells tots els assajos? Hi ha molts assaigs que s'estan fent al món, hi ha molts que són coordinats, multicèntrics, multinacionals, quasi tots es dirigeixen a trobar noves medicines o bé provar que hi ha medicines que ja estan comercialitzades que siguin eficaces per tractar els pacients greus. En concret, han mencionat l'assaig clínic amb Remdesivir, és un fàrmac que s'ha de donar per via endovenosa, que és un antiviral d'ampli espectre, encara no està comercialitzat, només es pot donar en forma d'ús compassiu, és a dir, perquè no tenim cap altra solució millor, aquelles persones que estan molt greus o en estat crític. Hi ha també altres assajos amb altres productes com l'interferon o altres antirretrovirals i anirem coneixent els resultats a mesura que els assajos vagin acabant. En qualsevol cas, el Ministeri i el Departament ja han indicat quins serien alguns dels antivirals que serien potencialment eficaços. L'Institut Català de la Salut ha posat unes guies clíniques per poder tractar aquells malalts que hagin de ser hospitalitzats o que tinguin una pneumònia greu i oferir-los el millor tractament en base a l'evidència última que hi ha disponible. Després, dues preguntes per la consellera relacionades amb Igualada sobre com es troba la situació actual, si hi ha hagut reforços als hospitals i per què s'han produït tant de contagis a Igualada. Bé, doncs, a Igualada ja vam dir que era una situació excepcional en els que havíem tingut contagis nosocomials, és a dir, a dins de l'Hospital d'Igualada, que és, no se li escapa a ningú, un dels centres neuràlgics de la ciutat i, evidentment, imprescindible per a la ciutadania. En aquest sentit, jo agraeixo molt la col·laboració de la ciutadania que està rebent doncs, aquesta pressió, no?, d'haver d'estar confinats i, sobretot, intentant, no?, ajudar en tot allò possible perquè sigui mínim aquelles conseqüències, però les conseqüències hi són i per tant, el primer és empatitzar en tot això i seran a tot arreu perquè a tot arreu estem demanant el queda't a casa, redueix, en només treballar en allò imprescindible i aquesta és la línia que s'està portant no només aquí, sinó que s'ha de portar a diferents països europeus, com ja veiem, que han engegat. D'acord. Laura Fígols, de l'ACN. Han començat a contractar més professionals sanitaris, via MIR, sense places, metges acabats de jubilar? Tenim el Servei Català de Salut intentant, amb aquesta pressió que preveiem que rebrà el sistema de salut de Catalunya, fer tot allò necessari també en l'àmbit de professionals, no només el material, sinó en l'àmbit de professionals per tenir tots els efectius disponibles. Cal dir que l'agraïment als professionals que està donant la ciutadania respon a aquesta implicació brutal que tenen els professionals sanitaris des de fa molts dies. Per tant, l'agraïment hi ha de ser i també l'ajuda per poder desenvolupar la seva feina. Per tant, tots aquells reforços que es considerin, doncs els aplicarem. I Marta Ribas, de Televisió de Catalunya. Per a la consellera Vergés, quin és el criteri per decidir a qui es realitza la prova de coronavirus? Doncs mireu, estan debatent tots els protocols i és evident que el millor criteri que nosaltres podem donar per reduir la infecció és reduir els contactes, és aquest quedar-se a casa. Les persones que hagin tingut molt contacte amb molta gent, doncs evidentment s'ha de veure, poder identificar si realment són positives o no i per això una especial insistència, no?, en què hem de fer amb els professionals sanitaris, per exemple.
I ara ja passaríem a les preguntes en castellà. Consellera, si ens pot fer un resum del tema de l'assaig clínic i després l'Oriol Mitjà. Muy bien. Buenos días. Estamos desde hace semanas trabajando muy intensamente en distintos ámbitos para el abordaje de la crisis del coronavirus. En primer lugar, desde el ámbito de salud pública, evidentemente, para tener todas las medidas de prevención que necesitamos para poder controlar la epidemia. En segundo lugar, y uno que nos está ocupando especialmente desde hace días y que nos va a seguir ocupando, que es el sistema sanitario. Los profesionales sanitarios, cómo nos preparamos para ese aumento de casos que vamos indudablemente a tener. Por eso es una de las insistencias principales, nuestro sistema sanitario, la protección de nuestros profesionales para poder atender este aumento de casos. Pero no nos olvidamos tampoco de una tercera vertiente que también Cataluña es muy activa, que son evidentemente, desde el punto de vista científico, cómo ayudamos también desde políticas públicas, desde la Dirección General de Investigación e Innovación en Salud, desde el AQUAS, desde la Agencia de Calidad y Evaluación Sanitaria de Cataluña, cómo ayudamos a aquellas iniciativas científicas que tenemos en nuestro país para poder desarrollar sus investigaciones. Una de ellas es la que presentamos hoy, que es un ensayo clínico en la línea como una herramienta preventiva más de las que estamos utilizando. Por lo tanto, estas herramientas preventivas que son muy importantes desde la vertiente ciudadana también lo son desde la vertiente científica. La mejor prevención que tenemos sí que es quedarnos en casa, sí que es seguir las recomendaciones que hace ya semanas estamos diciendo de la higiene y de la protección y distanciamiento social, pero sobre todo también queremos dar apoyo a esta vertiente científica para reducir la transmisión del virus, que es lo principal, es el objetivo principal, reducir la transmisión del virus para reducir también la tensión que podamos tener en nuestro sistema sanitario público. Gracias, consejera. Oriol Mitjà, médico investigador del Hospital Germans Trias i Pujol. Voy a contar en qué consiste el ensayo clínico que ponemos en marcha a partir de hoy en dos territorios de Cataluña que están especialmente afectados y donde es especialmente necesaria esta estrategia preventiva. Hay múltiples ensayos clínicos en marcha para ver qué antiviral es mejor para el tratamiento de pacientes graves. En este contexto no hay ninguno que haya puesto en marcha estrategias para la prevención y para parar la transmisión del virus en la comunidad. En nuestra hipótesis científica es que este virus es altamente transmisible. Cada persona infectada puede contagiar a otros durante 14 días a través de gotas orales y de media infecta entre un 5 a un 15% de los contactos, sobre todo aquellos que comparten el mismo hogar, pero también a contactos del trabajo. Por eso debemos ver qué estrategias son más eficaces. Utilizamos el indicador que es la tasa de reproductibilidad. De media, una persona infecta por lo menos a 3 personas a día de hoy. Y solo hay 3 formas como podemos disminuir este número. Primero es disminuyendo la eficacia de la transmisión del virus. Y esto se hace mediante el lavado de manos, el uso de mascarillas cuando fuera necesario. Segundo, es disminuyendo el número de contactos y por eso es tan importante el confinamiento en el hogar desde hoy, a menos que sean trabajos de primera necesidad o relacionados con la alimentación. Y tercero, es disminuir el periodo de contagiosidad o de infecciosidad de este virus de 14 días a un número mucho menor para evitar la propagación. En base a esta hipótesis, ponemos en marcha un estudio científico para probar una intervención. Esperamos reclutar a pacientes durante una semana y les haremos un seguimiento durante 14 días. El objetivo, pues, es usar 2 fármacos. Uno es un antirretroviral que se ha utilizado para el tratamiento del HIV-SIDA, darunavir covicistat, es un inhibidor de la proteasa. Este lo que puede hacer es disminuir la carga viral
y las secreciones virales en las muestras respiratorias de los casos confirmados como positivos. Además, vamos a administrar a todos sus contactos un tratamiento profiláctico con hidroxicloroquina. Este es un fármaco que se ha utilizado para el tratamiento de la malaria y también se utiliza en nuestro país para el tratamiento de enfermedades reumatológicas. Es un fármaco muy seguro y que lo que hace es evitar que este virus se fusione en la célula del huésped, es decir, le bloquea la entrada. Así esperamos que a lo largo de 14 días haya una proporción de casos que se infecten que sea mucho menor en aquellas personas que habrán recibido la intervención. Por tanto, la forma como mediremos el resultado del estudio es haciendo un seguimiento a los contactos a 14 días y viendo cuántos de estos contactos desarrollan la enfermedad. Si hemos dicho que el promedio sería del 15%, esperamos que con la intervención lo podamos disminuir mucho. Por tanto, tendremos la primera herramienta terapéutica o farmacológica que nos creará una barrera de contención para parar la transmisión del virus. Estas estrategias de prevención se les ha dado una prioridad desde instituciones y organismos internacionales como son la Organización Mundial de la Salud, que ha hecho un llamamiento para el desarrollo de nuevas estrategias, y esta semana habrá una reunión telemática con diferentes grupos investigadores para proponer, para compartir el conocimiento que estamos desarrollando en esta área. La Fundación Bill y Melinda Gates también se han propuesto poder financiar y dar apoyo a este estudio. En aspectos más técnicos del estudio, nos planteamos comenzar por dos regiones, Metropolitana Norte y Cataluña Central, en Igualada, donde hay un foco epidémico de la infección. Debemos reclutar a 195 casos positivos. Cada caso tendrá 15 contactos de media, con lo cual estaremos teniendo un impacto directo en 3.000 personas durante los próximos días, y también esperamos poder hacer la lectura de los resultados del estudio cuanto antes, por tal de que la intervención esté disponible en caso de que pudiera ser eficaz para el resto de la población. Este es un ensayo clínico que ha recibido apoyo público-privado, tanto del Departamento de Salud de la Generalitat de Cataluña como del Instituto Catalán de la Salud, y también de empresas privadas como serían el laboratorios farmacéuticos Rubió y Gebró, que producen el fármaco hidroxicloroquina en nuestro país, y el promotor o la afiliación de los investigadores principales es la Fundación Lucha contra el SIDA del Hospital Germans Trias y Pujol.